Avui hem descobert un secret que durant anys ha habitat a la Torre de Benavites, al Camp de Morvedre, catalogada Monument Nacional i d'origen incert, les parets protegeixen làpides romanes i hebraiques. A tot i ser encant conegut, s'afetixarà una acústica especial. Ho ha descobert el músic holandès Alfred Fenstra, que dins de les sales de la torre trau acords sorprenents de la seva guitarra. Pels carrers de Benavites, només el cant dels tauladins trenca el silenci. Un silenci que esta imponent torre acull i regula des de fa segles. Un silenci ara trencat per Alfred Fenstra, veí del poble i músic holandès. Tenia la intuïció que potser dins la torre la guitarra sonaria diferent. No imaginava fins a quin punt. Hay una sala con 2 segundos, hay una sala con 3 segundos y también la dirección donde va el sonido es diferente. Tocar el corde queda algo que es casi más bonito que el corde mismo. Tot és fruit d'un treball meticulós. Ell i el tècnic que li grava les cançons han estudiat l'acústica, la manera de netejar el so. Les possibilitats d'aquest espai arriben més enllà. Este torre está construido en un sitio energéticamente muy, muy, muy fuerte. Entonces hay algo súper especial. Alfred ja no toca com abans. El mateix lloc li aporta l'espiritualitat amb què ara treballa l'harmonia. Deixa pacientment que cada cor retorni modelat pel silenci. Un silenci clau i conventual que només trenca, entrellaçant les notes, el cant primaveral dels teuladins. L'actor Brad Pitt desperta passions en la seva arribada al Festival de Canes.